l'emissora que t'escolta. Ràdio Tordera. Nova setmana des dels serveis informatius de Ràdio Tordera, que parlem amb els regidors i regidores del nostre consistori. Avui compartim uns minuts amb la Cinta Alcàsser, que és regidora d'Esquerra Republicana, gent de Tordera, jovent republicà. Benvinguda, bona tarda. Bona tarda. La Cinta, que és regidora al consistori i que, bé, avui com a tema així d'actualitat, preguntar-li, encara no tenim pressupostos per l'any 2022, no sé si des d'Esquerra, que són els principals partits de l'oposició, tenen alguna notícia al respecte? Bueno, notícia, tenim la que l'altre dia l'alcalde de la ràdio va dir que es farien, que encara van ficar com una data cap endavant. Nosaltres no en sabíem la data correcta. Sé que fa més de 3 mesos sense que ens ho haguessin demanat, nosaltres ja vam presentar les nostres propostes, les vam enviar justificades, que la Marta en l'anterior entrevista ja les va explicar, esperant que algú ens digui: ei, veniu, parlem-ne, a veure si podem incorporar, modificar, o no hem tingut notícia, no ens han dit res. I ara ens assabentem de que, bueno, que no és que es portin el mes de desembre al final, perquè normalment uns pressupostos és el que et gastaràs en el mes següent. Ja no és a final d'any, ni al gener, ni al febrer, ni al març. És que això és... cada vegada s'està allargant. L'excusa, bueno, la justificació, diguéssim, que han donat al govern és perquè hi havia unes plusvalves, unes coses que han canviat, però vull dir que això ha passat a Tordera i ha passat a tots els altres municipis que sí que han aprovat els pressupostos, perquè el pressupost no és una cosa tancada, és dinàmica. Després fan 200 modificacions de crèdits i mouen cap aquí, cap allà. Vull dir que això no... El que passa és que, mira, anem allargant, i si després ja l'any que ve fem, mira, que la pim-pam, ja tanquem el ciclo. A veure, nosaltres estem una mica decepcionats en aquest aspecte, perquè després també és allò, no passa res, que el presentarem perquè ja l'hem enviat a que ens ho revisin. Hola? I la meitat de la població de Tordera, a la que estem representant, que estem portant nosaltres les nostres propostes, que ens van votar perquè les incorporéssim, l'estàs ignorant tu com a govern municipal, perquè ja directament estàs enviant els pressupostos a aprovar, vol dir que a validar, vol dir que estan tancats, i a nosaltres ja ens vindràs a dir: això és el que hi ha. Això és el que en pensem nosaltres. Per tant, m'està dient que no, encara no han tingut l'oportunitat de conversar amb el govern sobre propostes o elaborar el millor pressupost possible. No. O sigui, ells fan la seva. Jo ja he sentit diferents exposicions, diguéssim, de cara a un dels regidors, que diu: jo en la meva secció, en la meva regidoria, faré això, faré allò. Ningú ens ha dit: ei, vosaltres, què voleu incorporar? Què podem fer entre tots? Treballem conjuntament, amb consens, amb tots? No. O sigui, molt de parlar, però a l'hora de la veritat, res. A més, no ens sorprèn, perquè si parlem de pressupostos, l'anterior, diguéssim, també ens van dir que incorporarien res de tot el que els vam presentar, dos cosetes, i sí que ho han incorporat, però no ho han fet, vull dir que tot, tampoc. Per tant, tot indica que Esquerra difícilment donarà suport a uns comptes que no hi ha pogut col·laborar-hi o participar-hi, no? A veure, nosaltres encara no sabem quins comptes seran, esperem que no siguin continuistes, com sempre, que ens sorprenguin, ens agradaria que ens sorprenguessin, o potser sí que han escoltat les nostres propostes, però el que no fan és el feedback. Ja ho veurem. Això, si la regidora d'Hisenda crida la Marta i en parlen, i tot això es veurà. De moment no sabem ni quins pressupostos presentaran ells ni què incorporaran, ja no nostre, sinó dels altres grups, perquè a l'oposició hi ha més grups també. A l'espera d'aquests pressupostos, el que sí que aquest principi de 2022 ens deixa és una situació Covid una mica, doncs, bé, intensa a nivell de poble, però sobretot a nivell escolar. Sí. No sé com han vist aquesta gestió, que ja no és només de Tordera, sinó una gestió a nivell de departament, de, bé, el tema d'aquestes escoles, els testos, les quarantenes. Ho dic perquè ara sembla que tot ja comença a abandonar-se. Les quarantenes, s'està parlant ja que la setmana que ve
ja no es realitzarien. Però bé, situació Covid, com ho valora com aquests darrers mesos? En les escoles, diguéssim, vols dir. A veure, aquí a Tordera, com els altres municipis, s'ha fet el que va marcant el departament, i el departament marca el que li diu Salut. Vull dir, aquí, i Salut diu el que li diuen els experts que s'ha de fer. La pandèmia o epidèmia, no ho sé, això del Covid va variant i va canviant, i van haver-hi diverses versions del virus. N'hi havia uns que eren molt agressius, ara sembla que aquest no, que en els nens, però com que és una cosa tan nova, jo penso, jo que estic a la llar d'infants, almenys en allà, quan hi ha hagut un cas, s'ha fet exactament el que s'havia de fer, han vingut a fer els testos, les famílies que havien autoritzat, ha vingut personal sanitari, ho han fet, no hi ha hagut problema, s'han fet les quarantenes. Ara, actualment, clar, ells no estan vacunats, els que no estan vacunats o no tenen la pauta completa, quan són més grans s'han de quedar a casa, però bueno, jo penso que la gent ja està força acostumada. Això ja no és com al principi, ai, un positiu a l'aula, i els agafa el pànic. Ja és una cosa, també és veritat que aquesta última variant no afecta tant, almenys no a tothom, a moltíssimes més persones, però no és tan greu els símptomes. Llavors, molta gent té coneguts, o ha sigut positiu, o contacte directe, i ja ho han portat molt millor, s'ha anat normalitzant força. Creu que és important que comencem ja a recuperar la normalitat? Ho dic per al dia a dia, per la normalitat tant de país com també de poble, evidentment. Sí, sí, no sé, jo ho necessito. Jo crec que sí. Hem d'anar normalitzant el que deia la situació, el tenir cura de mans netes, distància i ventilació, vull dir, això no cal que hi hagi un virus. La gent ja hauria de tenir les mans netes, no parlar-se aquí i anar ventilant els ambients. Vull dir, això ja està bé que es quedi. El fet de la mascareta, bueno, evitar d'altres virus també és molt molest. En el tema de les escoles, jo vull que torni la normalitat, crec que és positiu, tant pels professionals, perquè parlar amb això és horrorós, i pels nens i pels adolescents, sobretot. Ja que parlem d'escoles, aquesta darrera setmana coneixíem des del Govern de la Generalitat una proposta per variar el calendari escolar. Sí. A nivell, fins i tot, de professional, que és de l'àmbit, com ho veu? Com ho valora el fet que sembla que es començaria les classes abans? Hi hauria retocs al llarg del curs? Sí, bueno, jo sé el que s'ha anunciat, el que sap tothom, el que va dir en Cambrany, és que se comencen les classes abans, sembla que és el dia 5, que es fa com intensiu fins a la 1, el que és el mes de setembre, que després hi haurà servei de menjador i hi haurà la possibilitat de que hi hagin unes activitats que seran gratuïtes fins a les 4:30. Jo, com qualsevol persona, me vaig preguntar, bueno, qui pagarà aquestes activitats i com ho faran, no? Perquè la gent s'hauran d'ampliar beques, bueno, doncs clar, jo he preguntat, okay? He buscat a veure què, i es seguirà fent el mateix sistema com fins ara. Si s'han d'ampliar beques, s'ampliaran per aquests dies de mes, i el que és el departament, diguéssim, ja parlarà amb les direccions dels centres, de les escoles i amb el govern municipal per dir-li com s'haurà de fer, i suposo que s'ampliarà una línia d'ajudes als centres, doncs, segons uns criteris, segons els criteris, això és el que sé. Jo no ho trobo malament, a l'estiu són masses mesos que hi ha nanos que realment no tenen aquesta facilitat, perquè les famílies no poden o no volen, de poder donar activitats extraescolars, colònies, sortides, casals, idiomes, no ho poden fer. Hi ha molts nens que des que acaben el col·le fins que no comencen estan 3 mesos que tenen un buit en la seva educació. Jo penso que l'educació ha d'anar cap a aquest aspecte d'intentar igualtar, o sigui, que sigui equitativa per tothom. I això és una mesura que no crec que vagi malament, que va encaminada en aquest aspecte. Molt bé, regidora, aquesta setmana passada coneixíem, bé, aquest cap de setmana, que Esquerra ja té novament candidat a l'alcaldia de Tordera. Sí. La Marta Peset repetirà com a candidata. Fa poques hores ja parlàvem amb ella sobre el seu projecte. Hem de dir que l'assemblea hi va donar un ampli recolzament. Sí. Entenc que com a regidora creu que, evidentment, és la millor candidata que pot tenir el partit de cara a les municipals de l'any que ve. Sí, crec que estic convençuda, no que és la millor candidata de tenir el partit, sinó que és la millor candidata per ser l'alcaldessa de Tordera. O sigui, Tordera necessita un canvi,
la Marta, amb la que estic treballant dia a dia, perquè encara que inclús amb la pandèmia és dia a dia que estem treballant colze a colze, és una persona que és molt sensata, molt propera, amb molta, molta, ja no ganes, sinó capacitat de treballar, en té moltíssima, i de treballar amb equip, que penso que això fa falta a dintre de lo que és un ajuntament. Pels malentesos, és una persona que és de Tordera, viu a Tordera, s'hi passeja, coneix la gent, i llavors té molt clar quines són les línies estratègiques que vol seguir ella i el partit, però vull dir, penso que és una representant molt, molt, molt bona i que realment es necessita per l'Ajuntament. Entenc que el partit durant aquests darrers 3 anys s'ha enfortit en el sentit de que són 5 regidors a l'Ajuntament de Tordera, i això els dona una experiència també del fet de poder treballar de manera més intensa que en anteriors legislatures. No ho noten, això, a nivell de partit, el més coneixement i poder preparar millor el que serà el programa electoral de cara al 2023? Sí, bueno, el programa electoral de les anteriors eleccions estava molt i molt treballat, però sí que és veritat que en anteriors legislatures, que també hi havia regidors d'Esquerra en el govern, la manera de treballar ha canviat i és diferent. Ni millor ni pitjor, jo no hi era, però sí que la capacitat de treball que tenim ara i la coordinació que tenim entre nosaltres, com ens dividim les àrees i com fem aquesta fiscalització del govern, ara és molt més efectiva i resultats n'hi han, no s'esbomben, no s'expliquen pel carrer, però resultats n'hi han, i penso que seguirem en aquesta mateixa línia. Això em porta a preguntar-li un balanç de la gestió del govern, perquè la Marta ens comentava que sobretot el que volen és transformar la dinàmica del govern actual, però ja no deia el govern d'ara, sinó els de les darreres 3 dècades. Quina sensació els deixa el govern actual que tenim a Tordera de Junts i Partit Socialista? Jo pensava realment que a nivell personal, no parlo, que he tocat el micro, no parlo a nivell de grup municipal, jo pensava personalment que hi hauria una empenta diferent, ja no perquè de Junts hi entraven persones noves, perquè s'ajuntaven amb el PSC i vulguis que no havien de fer una mica de consens, bueno, hem vist que no, perquè han seguit, les persones noves no han pogut o no han volgut o no els han deixat, no sé, acabar de tirar del carro, i han seguit a la mateixa línia, i els altres han acatat i han dit amén a tot, i per tant no han acabat de canviar com jo m'esperava que canviessin. I 30 anys de qualsevol cosa, no sé, a mi m'encanten les gambes, però si 30 anys menjo gambes m'agafa una intoxicació, doncs el mateix, s'ha d'anar variant. I per tant entenc que Esquerra representa un projecte totalment diferent al que tenim actualment. Sí, en la línia, presentem un projecte en la línia que havíem presentat a l'anterior legislatura. Com que hi ha coses que hem vist que es poden millorar, i nosaltres som molt crítics, però molt, amb la nostra feina, no és dir, mira, com que ho dic jo ja està bé, no. Som molt crítics amb la nostra feina, i hi ha coses que creiem que s'hauran de millorar, hi ha coses que s'intentaran implementar igualment perquè ja era positiu i ja estaven molt treballades. No són idees de dir, ai, mira, penso que podíem fer això, sinó que realment a darrere hi ha un estudi, hi ha una busca d'informació. El nostre projecte serà en la línia del que hem presentat, que hi ha coses que són similars en el projecte, perquè clar, no vivim en mons diferents ni en pobles diferents, hi ha coses que són similars, però a vegades la manera d'executar-les és totalment diferent. Principalment, un dels eixos de treball que comentava la candidata és el tema mediambiental, i precisament Esquerra va expressar fa uns dies la seva preocupació per la gestió a la Roureda de Can Verdalet, sí. de com s'ha de gestionar aquest espai, perquè sembla que la dinàmica que dels darrers mesos ha posat en alerta les entitats ecologistes i la gestió que se'n fa des de l'Ajuntament, hi ha entrat la Diputació, sabem que és un espai que és propietat de la Generalitat de Catalunya. Com ha intermediat Esquerra Republicana amb aquesta situació, o quina és la visió que té Esquerra de com s'hauria de gestionar aquest espai? Aviam, nosaltres el que fem, com amb tots els altres aspectes del govern, és fiscalitzar el que és la seva obra i estar a sobre, i allà on podem
veiem que no n'hi ha una actuació correcta o simplement no n'hi ha una actuació perquè estan pendents de fer una altra cosa i llavors això ho han deixat de banda, i quan deixes una cosa de banda la gent fa i desfa la seva manera, que és el que va passar amb la tala aquella de la Roureda del 2018, que no és dir soc ajuntament, sí, sí, et deixo que talis, no, és simplement com que estic mirant un altre puesto i no estic protegint el que és el meu territori, doncs allà on es passen aquestes coses i allà on ens alarmem tots. Com a Esquerra, el fet de fiscalitzar, estem a sobre i ens vam assabentar perquè ens van venir a buscar diferents grups ecologistes a nosaltres dient-nos, explicant-nos, hi ha un projecte de la Diputació que no va en la línia de preservar el medi ambient. L'únic que vam fer nosaltres és, a veure, Diputació, a veure aquest projecte, a veure Generalitat, què està passant, en sabeu alguna cosa? Sabem de l'existència d'aquest projecte, però a nosaltres ningú ens ha dit res. A més, la Diputació aquí no hi ha de fer res, perquè no és la seva competència, per molt que se'ls encarreguin projectes i coses, que no, i per molt que obrin línies de subvenció i digues, oi, mira, és el primer que m'ha obert una línia de subvenció. Si la línia de subvenció té alguna cosa a veure amb arbres o amb boscos, no vol dir que es pugui aplicar en una zona protegida de xarxa 2000. Llavors el que vam fer és, ei, què està passant? Mireu això, us heu escoltat, no us heu escoltat, pensem que s'hauria de reunir la Generalitat amb l'Ajuntament, que ja hi pensaven reunir, però és que hi ha més veus a escoltar. I llavors el que vam fer una miqueta és forçar aquesta reunió a tres, que clar, ells van rebre, a mi m'han citat, i a mi m'han citat, sí, però no saps per què t'han citat a tu. T'han citat perquè hi ha algú a darrere que està allà controlant, de dir, penso que els hauríeu d'escoltar una miqueta, més que res, que facin les coses ben fetes. No cal arreglar, anar cap allà i de cop i volta plantar 200 arbres, no. O sigui, el que és l'ecosistema ja es regenera sol. L'únic que no has de fer com a humà és malmetre-ho, ni fer talls, ni drenar, ni fer muntanyetes, ni fer coses rares. Has de deixar, i la gent que realment ho sàpiga fer, si tu no en saps o no tens la capacitat, doncs ja hi ha gent que se n'encarrega d'això. Deixa'ls actuar. Per tant, entenc que a partir d'ara, però, el que s'ha d'intentar és protegir el màxim possible aquest espai i que no torni a passar un succés com el del 2018. S'ha de protegir al màxim aquest espai i tots els espais naturals de Tordera, que és molt rica en biodiversitat i en medi ambient. No s'ha de, s'ha de procurar que no passin barbaritats com aquestes del 2018, que va ser molt exagerada pel fet de que el que van tallar eren arbres i es veien molt. Però jo què sé, hi ha zones, jo no hi entenc de medi ambient, però bueno, hi ha zones on hi creixen certes plantes que només creixen a tota Europa, o no sé què, bueno, doncs per allà mateix no hi pots fer passar un carril bici, jo què sé. Cosetes d'aquestes així, has de fixar-te en això, així no ho saps. Està molt bé, els carrils bici, nosaltres els defensem, però passa-lo una mica més cap allà, saps? Està molt bé que la gent pugui anar a fer, anar amb moto i fer motocross, però una miqueta més cap allà, no just allà al mig, saps? I llavors és constantment de dir, ei, fiscalitzant, feu el favor, heu vist això? Ai, no ens hem donat compte, bueno, pues a veure si heu vist com està allò, ai, però clar, és acció, reacció, acció, reacció. I arriba un moment de que sí, saps, potser deixa'ns fer nosaltres l'acció i ja no haurem de reaccionar tant. Regidora, a Tordera, Tordera considera que és un poble prou feminisme, amb prou feminisme, ho dic en el sentit de que s'ha creat aquesta regidoria d'igualtat. Des d'Esquerra Republicana han presentat diverses propostes, sé que algunes sí, altres encara no s'han acabat d'executar. S'ha fet un pas endavant en aquesta legislatura? Home, hem millorat una miqueta, almenys ja tenim aquesta regidoria que no hi era, que molts municipis la tenen, que això era anar cap enrere, almenys a partir des d'aquí. Ara nosaltres demanem que dintre del pressupost ja veurem, a veure si realment hi ha una partida per tirar coses endavant. No val dir fico un punt lila i dic soc feminista i el dia de la dona ballo, i no, realment s'han de fer coses. S'haurien de fer ja uns pressupostos amb perspectiva de gènere. Ja s'haurien d'haver començat per aquí, perquè ja saber el que et gastes amb visió de perspectiva de gènere, cosa que estic segura que no han fet. Però bueno, ja ho veurem. Per tant, confia que sigui una realitat aquestes partides que hi hagi a la regidoria, no?
A veure, què vol dir confia? Jo ja no confio de res. T'he dit que crec que hauria de ser així, però posar un cartell no vol dir. O sigui, aquí a l'Ajuntament tenen la capacitat, molta la capacitat de fer anunciats, de posar cartells, de dir és un èxit rotund, el no sé què, i després a darrere és buit de contingut. Quina acció, per exemple, creu que seria interessant que s'incluís com a partida en aquesta regidoria? A veure, això de lo de fer els pressupostos de partida de gènere, directament es trobo que és una cosa que ja s'hauria inclòs en les propostes del pressupost que nosaltres hem enviat. Ja n'hi han d'això, ho va explicar la Marta, i ells ja ho han de treballar, perquè fer-los la feina ja seria massa, no? Regidora, un dels punts que precisament la Marta Paset, com a presentació de candidata, també va posar molt èmfasi és l'objectiu de crear un únic poble, no? En el sentit de que les urbanitzacions se sentin més tordarenques, que a vegades algunes es poden sentir aïllades. Han detectat, per tant, que no hi ha una cohesió de poble com hauria de ser-hi? Sí. El que ella explica és el que nosaltres tenim en ment, és intentar crear de Tordera un sol poble, realment. No, perquè hi ha persones que quan dius tu d'on ets et diuen jo sóc de Mas Mora, jo sóc de Gora Park, jo sóc de Sant Pere. No? Qui et diu que és de Tordera? Són la gent que és del centre. Vale? I llavors això és de dir, no, jo sóc de Tordera, visc en un veïnat, en una urbanització, però sóc de Tordera. I aquest sentiment s'ha d'aconseguir, perquè hi ha gent que realment se sent abandonada. Tenim el territori que tenim, sí, és molt maco i és molt ric i està molt, molt espaiat. Hi ha veïns que d'una punta a l'altra tenen molts quilòmetres d'entremig, però s'haurien de sentir tots que formen part de Tordera, que poden participar en les decisions, que hi poden viure i que hi poden gaudir. I hi ha molta gent que no s'hi sent així. Viu a Tordera i fa vida a Blanes, viu a Tordera i fa vida en un altre municipi, a Sant Cebrià. I haurien de sentir-se de Tordera, i haurien de sentir-se escoltats. I molta gent no se sent escoltada. Això és el que nosaltres volem. En algun sentit, hi ha hagut aquests pressupostos participats, que potser també buscava això que comenta, que se sentin més partícips. En aquest sentit, suposo que sí que s'ha millorat alguna cosa respecte a anys anteriors, no? Sí, bueno, els pressupostos participats, aquesta última vegada hi ha hagut una miqueta més de participació. Sí. Crec que la setmana que ve s'han de reunir, en Rafa li va dir a en Jesús per acabar de parlar de què, però la participació en si acaben participant els mateixos. I és que són quatre, en sèrio, per molt que diguis quin és el tant per cent, tu mires tant per cent, són pocs. Sí que és veritat que és obert, i poden dir, és que la gent no participa perquè no vol. Bueno, alguna cosa hauràs de fer, no?, per fer-ho diferent. Sí, està bé, tots els processos participatius, tots, són positius, encara que a l'hora de participar sigui, jo què sé, per plantar arbres, és igual. Són positius els processos participatius. Ara que parla de plantar arbres, què li sembla això de l'arborètum? Ah, molt mono. A veure, me sembla, és com crear una zona verda més dintre del municipi de Tordera. El jovent republicà, que també és dintre del nostre grup, ho va criticar, va dir que era una manera de rentar, no sé, com greenwash o alguna cosa així, no sé com ho va dir, de rentar la cara, realment ho veus des de fora. No sé, la meva família és de Barcelona, i jo entendria que allà al mig volguessin plantar un arbre, però vull dir, a Tordera, quan estem envoltats de boscos, fer una cosa així no està malament, és un procés participatiu, que tu vulguis, però jo és que jo, a més, jo no sé, tot és en pro del medi ambient, però és que jo recordo que van tallar arbres d'aquesta mateixa zona per plantar-ne uns altres, perquè vull dir, jo vaig en bicicleta per allà i allà hi havia molts, hi havia plantes, hi havia arbres, i els van tallar tots. Ja n'han plantat uns altres. Bueno, està bé. Hi ha altres maneres de fer educació mediambiental. Queda clar. Regidora, estem acabant. Esquerra, em sembla que prepara divendres un acte. Si me'n vol fer 5 cèntims, i així també convidar a la gent que ens escolta. Doncs sí, és a les 7, en el Clavé, i ve la Najat. I ve a parlar sobre persones, drets, ciutadania, nova ciutadania. És molt interessant. Jo l'he sentit parlar i realment val la pena escoltar-la.
us convido a tothom que aneu, jo hi aniré. I suposo saber també l'actuació que fa el Parlament o el govern de la Generalitat en aquests àmbits, ho dic perquè Esquerra evidentment està governant i té acció de poder fer, no? Sí, sí, bueno, ho explicarà. Jo t'ho dic moltes vegades, és que jo d'Esquerra fora de Tordera sé el mateix que saps tu o el que sap tothom. Me n'assabento perquè m'interessa, però vull dir, jo no sóc militant d'Esquerra, llavors la segueixo amb ella com a persona perquè considero que realment té moltes coses interessants a explicar, i aquí a Tordera hi ha un col·lectiu de nova ciutadania que estaria molt bé que vinguessin tots a escoltar perquè els interessa, perquè parla d'ells mateixos, i per això ho sé, però ara el que es fa fora d'aquí realment, sóc sincera, no ho segueixo. Ara sí que acabo. Què li sembla que es torni a recuperar la Rua Carnestoltes, per exemple, o a la Fira del Ram? Allò que dèiem, eh? Sembla que comencem a recuperar la normalitat. A mi me sembla perfecte. Penso que realment Tordera necessita tornar una miqueta a la normalitat. Una manera de tornar, vulguem o no, som persones i som animals de costums, és a través de les festes. Necessitem tenir bon humor i crear endorfines. Jo sempre he participat del Carnestoltes i a mi m'agrada molt la rua. I penso que és que està bé, que jo crec que tal com estan ara les mesures sanitàries i es pot fer perfectament. Si no, la gent ens anem tancant, cada vegada som més bordes i més tancats a casa. Necessitem més festes. Doncs esperem que es pugui dur a terme, sembla que sí. Les dades van per bon camí i el 26 de febrer tindrem aquesta rua. Ah, molt bé, ja aniré. Cinta, moltes gràcies. Cinta Alcàsser, regidora d'Esquerra, per ajudar-nos a fer aquesta secció i explicar-nos també la visió del partit i com a regidora d'aquest grup a l'Ajuntament de Tordera, la visió que tenen de Tordera. Moltes gràcies. A tu, merci. Fins una altra. Adéu.